Hola, sóc la Maria de Bellànima, una entitat que treballa el moviment i l'expressió corporal amb la gent gran. Juntament amb l'Escola Municipal de Música de Mataró, us proposem unes càpsules de música i moviment perquè pugueu moure el cos i l'ànima en aquests dies de confinament. Només cal que us deixeu acompanyar per la dansa de la Cristina, la Pati i la Vanessa. Esperem que ho disfruteu molt. Hola, sóc la Gàdia de l'Escola Municipal de Música de Mataró i avui, amb les companyes de Bellànima, us acompanyaré al piano Aquellos ojos verdes.